El dimarts 4 d'abril, les 3 etapes educatives del nostre col·legi, Sant Andreu Apòstol de l'Alcúdia. Celebrem el Dia de l'Esport, organitzat per la Fundació Trinidad Alfonso. Enguany, la temàtica era el foment dels hàbits saludables, concretament el de l'exercici físic, el de l'alimentació equilibrada i variada, el de un temps de descans segons l'edat de la persona. Ese día, infantil, primaria i ESO disfrutaren amb gran diversitat de jocs i esports. El tenis taula, reptes cooperatius, orientació, el mataconix, jocs psicomotrius, el floorball, el cementeri i l'acrosport. A més, durant el segon trimestre hem treballat continguts relacionats amb els 3 hàbits saludables, elaborant lapbooks, murals, eslògans publicitaris, menús setmanals, treballs monogràfics i visitant parades de fruites i verdures al mercat. En definitiva, uns 350 alumnes i mestres, junt les seues famílies, han viscut, gaudit i transmès la importància dels hàbits saludables. Visca el Dia de l'Esport!